Trencar o retrocés. El trencar és el desplaçament enrere, iniciat i acabat a la posició de guàrdia, que consisteix a fer recular el peu més endarrerit i després el peu més avançat, sense creuar les cames. El trencar es composa de dos temps d'execució. Primer temps. Des de la guàrdia, el peu de darrere s'endarrereix i desplaça el cos enrere, fins a recolzar la planta del peu de darrere al terra, deixant la cama avançada lleugerament estirada i aixecant la punta del peu. Segon temps del trencar. El peu del davant retrocedeix fins a arribar a la posició de guàrdia. Errades més comuns. Desequilibrar el cos endavant o enrere. Iniciar el trencar amb el peu del davant. Ajuntar els peus a la fi del trencar. No completar el segon temps del trencar. Arrossegar els peus.